L'assassinat d'un jove senegalès al barri del Besòs va desencadenar moments de forta tensió entre els veïns. Gràcies a la intervenció dels cossos de seguretat, mediadors de l'Ajuntament, entitats i l'Associació de Veïns no s'han lamentat més fets violents. Els fets van començar amb una discussió entre dos grups de persones perquè un d'ells jugava a pilota al carrer. La baralla va anar pujant de to fins que es van escoltar diversos trets, un dels quals va causar la mort de l'Ibrahim Diaye. Ellos estaban ahí abajo, el padre de las chavales hablado con ellos, no sé lo que hablaron. Subieron arriba y bajaron con la pistola, llamaron a toda su familia que bajaron. Primero dispararon arriba, después abajo, la tercera se dispararon el chico. Esto es lo que ha pasado. Ràpidament es van traslladar als llocs dels fets dotacions dels Mossos d'Esquadra per detenir els 4 implicats d'ètnia gitana. Els agents també van haver de reduir un grup de senegalesos amb ànims de revenja. L'Associació de Veïns i representants dels col·lectius senegalès i gitano van voler deixar clar que no es tractaba d'un enfrontament racista. Problemas de convivencia yo no lo veo. Lo que he visto es que es un asesinato a alguien que ha matado a una otra persona que desgraciadamente esta persona es de otro colectivo, otra comunidad étnica y bueno, se interpreta de otra forma. No es un enfrentamiento entre comunidades, son dos personas que una de ellas, por desgracia, le ha tocado partir. L'endemà, un grup de 150 subsaharians van fer una protesta pacífica per demanar justícia i reivindicar el retorn a la convivència veïnal. El jutge ha decretat presó provisional sense fiança per a 2 dels implicats. Els altres 2 detinguts han estat posats en llibertat sota fiança. Diversos mediadors de l'Ajuntament continuen treballant per mirar que el barri recuperi a poc la normalitat.